A la penya barcelonista de l'Olot i Comarca, dimecres, organitzarà una pantalla gegant a Plaça Catalunya, com sempre. Portarem el conjunt Lapsus, que és un conjunt de rock català de lo millor que hi ha en aquest moment, està pujant molt i molt bé, perquè és un conjunt jove i que en saben molt, i cada dia en saben més, i que seran molt i molt famosos, i tenim la sort de poder-los tenir nosaltres dimecres a Plaça Catalunya abans del partit. Faran una actuació en directe per a tothom, tothom gratuït, i segur que passarem un bon dia i segurament que el Barça aquell dia ens donarà alguna alegria, ja que aquesta setmana no ha anat bé. Jo espero que dimecres sí que ens hi vagi el tema, no?